Abans de llegir aquest poema, un missatge pel veí que viu al pis de dalt, de casa meva. Res té a veure aquest poema que llegiré amb vosaltres. Vosaltres sou gent trempada i no tenim cap problema amb vosaltres. Cualquier parecido con la realidad es pura ficción, dit en castellà. D'acord? Vinga, anem pel poema aquest, que és una mica llarg. Tothom confinat, tothom a casa. El veí del pis de dalt, també. El veí del pis de dalt, diumenge sí i altre també, utilitza sense parar el trepant. Massa sovint arrossega cadires, tamborets, taules, calaixeres, armaris. Mentre la dona, de veu tan escruixidora com el so de l'eina, no es treu mai les sabates de taló. Tac, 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 tot el dia. El veí del pis de dalt té un gos, que ningú cuida, ni estima, ni treu gaire a passejar. Un gos trist, que borda el vent i a la lluna, i quan a l'ascensor et creues amb ell al vespre, cal que el gos cagui, però no cal recollir res de res, és fosc i ningú m'ha vist. El pobre gos et mira amb cara de pena, com qui diu: emporta'm, vull venir amb tu. El veí del pis de dalt mai saluda, mai diu res a l'ascensor, ni a l'escala, ni al carrer, sempre amb el nas ficat dins del mòbil. El veí del pis de dalt té conceptes equivocats. Avui aquest matí, des del balcó, s'ha dedicat a increpar una mare i un nen que caminaven pel carrer. Diu que ho fa per solidaritat amb el personal sanitari. I ell i la dona, aquella, la de les sabates de taló, insulten, criden, udolen, mentre el pobre gos, espantat, gemega. Un dia d'aquests, al veí del pis de dalt li segrestaré el gos i el portaré a uns amics que viuen en una masia. En Bobby, el gos, ja ho sap. Tots dos són còmplices silenciosos i el veí del pis de dalt no en sap res.